El Nou Esportiu diu que el Kun Agüero, jugador del Manchester City, s'ofereix al Barça. El diari afirma que Messi és un dels màxims valedors del seu fitxatge i que ell triaria abans el Barça que el Madrid. Esport afirma que Iniesta firmarà al desembre la seva renovació. La signatura seria un regal de Nadal. D'altra banda, les converses amb Bartra avancen i Montoya continua esperant. A la secció internacional, el diari informa del mur de Guardiola, l'estructura que ha muntat el Bayern, per desig de l'entrenador, per amagar els entrenaments del seu equip. Mundo Deportivo entrevista Gerard Piqué. Si Leo guanya la pilota d'or, riuré molt. A l'interior del diari, Piqué parla de la seva renovació. Enlloc no estaré com a casa. Més tard informen de la propera trobada entre la cúpula directiva i tècnica del club, la primera gran cimera per analitzar la temporada actual i planificar la vinent. El periòdico entrevista Javier Tebas, president de la Lliga de Futbol Professional, que parla de diferents temes, però sobretot d'economia. Tebas afirma que els clubs de futbol s'ho han pres seriosament i no ha sigut qüestió d'amenaces, sinó de convenciment. Parlant dels horaris de futbol, diu que aquest és el model correcte. A Portugal, la Bola li dedica la portada a Cristiano Ronaldo. Tenim el millor del món i el Mundial el crida. Has de ser d'or, Ronaldo. A Itàlia, la Gazzetta dello Sport entrevista Fernando Llorente. Volia deixar-ho de manera que he renascut a la Juve. A Mèxic, Estadio, amb Rafa Márquez a la portada, diu que la Tri vola a Brasil 2014 després de guanyar 5-1 Nova Zelanda en la repesca. Realment serà molt difícil que la selecció azteca perdi l'últim tren.